Bé, molt bon dia de dilluns a totes i a tots. President, consellers, consellera, representants dels fons europeus d'inversions, de l'ICF, resta d'autoritats i assistents, gràcies per venir a totes i a tots a aquesta posada en marxa del fons FITA, com acabeu de veure en el vídeo. El projecte de fons d'inversió en tecnologia avançada té una gran dimensió i encara més un gran abast. I darrere de les sigles FITA hi ha dos conceptes essencials pel futur. D'una banda, inversió. Els recursos sempre, sempre són indispensables per fer realitat qualsevol projecte. I de l'altra, tecnologia avançada, clau en l'economia del coneixement del segle XXI, en la que Catalunya vol ser, i de fet ja és, capdavantera. Aquests dos factors fan del FITA una gran eina per avançar en una direcció tan important pel nostre país. Si em permeten, un joc de paraules, perquè el nom del projecte també és significatiu, els hi explico. Diu el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, l'IEC, que FITA és un objectiu i un esdeveniment assenyalat dins d'un procés. El fons d'inversió que avui comença a caminar és justament això, totes dues coses alhora. És l'objectiu de continuar afavorint la innovació tecnològica del sistema català del coneixement i també alhora és el punt de partida d'un procés que transformarà la recerca en un valor social i econòmic per millorar la vida de tots els nostres conciutadans i que també genera riquesa i progrés. I això no ho diu el diccionari, però FITA també significa impulsar empreses emergents, ocupació de qualitat i, en definitiva, benestar per tota la nostra societat. Només una altra última cosa abans de començar. El FITA és fruit, és fill de la col·laboració. D'una banda, entre l'administració pública i l'empresa privada, i de l'altra, entre les institucions europees i aquest govern a través de l'ICF, que té la recerca de l'excel·lència, un dels puntals de l'economia i una de les bases estratègiques del futur. El Fons Europeu d'Inversions, doncs, forma part de l'impuls a aquesta iniciativa. Si us plau, ara demano la presència al faristol del director d'inversions del Fons Europeu d'Inversions, el senyor Alessandro Tati. Welcome. Good morning, everybody. Thank you for having us here. First of all, I would like to say that we are here to thank, to celebrate, and to coordinate the way we have achieved a very important milestone for the IF and probably for the region in the technology transfer field. Tech transfer is the very first, earliest stage of the development of a new initiative, commercial activity. It is from the academic world to the commercialization world. So translating an idea, a patent, a technology into something that is actionable for selling technology, selling services and goods for the real economy. And my thanks and congratulations are to start with to Vanessa, ICF partner in the IS, because we have jointly put together this project. The second, very importantly, is to the Generalitat, because the money is also coming, and the large majority of the money comes from the Generalitat of Catalunya. So thank you for this insightful idea of fostering technology in the region. And third, to the fund manager that has been selected to do the job. So Francisco, hello. This is the Grow Venture Partners fund manager selected via a call for expression of interest by the IF and ICF jointly. We are celebrating the launch of this FITA fund, but actually we are celebrating a new initiative that is the launch of this technology transfer. The IF has many policy goals such as climate, innovation, as well as reducing market gaps within Europe. Actually, with this initiative, we are touching on all of them. We are certainly touching on innovation,
We are very likely touching on climate actions because the new technologies are very likely to be useful also to have climate spillover effects. And clearly we're touching on the market gaps. There is a market gap in many countries, in many regions in Europe, about the technology transfer. There's a lack of ability to translate an idea into a commercialization activity. And this is exactly what we're trying to have here. In terms of activities, the EIF is a pan-European institution, but we very much like working together with national or even regional like-minded institutions that join forces with us, so that we bring the European perspective and we combine this with the insights into the territory in which we work. And that's the beauty of having this cooperation with the ICF. Talking about the transfer in Catalonia, the level of innovation in the region is very high, as well as the level of entrepreneurship. So what is missing? The missing part is, for instance, one indicator is the number of patents that are registered. And whilst the innovation level at the, say, enterprise activity is very high, the level of patents, so new ideas, technology ideas, is very low. It's below, let's say, the standards that you could expect from a country and a region that is comparable in terms of other innovation elements to Sweden, Finland, Denmark. So very much at the forefront of innovation in Europe. And therefore, the idea was to actually work on this segment of the market to help, let's say, new entrepreneurs with via spin-offs from the academic world build their own cases. So I'm very hopeful that this will be a success story. So I'm very much looking forward to the results, because I'm sure there will be many and very important results. Thank you very much. Thanks a lot, Mr. Tapi. El FITA neix amb la voluntat de ser un pont entre iniciatives innovadores dels agents de recerca, però també vol ser un punt d'atracció, un pol d'atracció del capital internacional que inverteixi en les iniciatives de valor tecnològic avançat de casa nostra. Per això, el paper de la gestora del fons, Grow Venture Partners, serà important, importantíssim per l'èxit del projecte. I per això escoltem ara un dels seus socis, el senyor Francisco Badia. Moltes gràcies. Molt honorable senyor president, honorable senyors consellers i senyora consellera, Chief Investment Officer del FEI, consellera delegada de l'Institut Català de Finances, rectors, vicerrectors, directors de centres de recerca i tots els que esteu aquí. Agraïm a la Generalitat, a través de l'Institut Català de Finances i el Fons Europeu d'Inversions, la confiança que ens fan en encarregar-nos la gestió del gran projecte de país que representa el Fons FITA. Rebem aquest encàrrec amb molta il·lusió i amb la responsabilitat que implica un projecte transformador de país. Entomem aquest projecte a partir del propòsit de Grow Venture Partners. Bé, els que em coneixen saben que jo soc un gran obsès del propòsit, no? I el nostre propòsit, el que ens mou, el que fa que estiguem aquí, és forjar millors emprenedors i amb ells crear llocs de treball i riquesa sostenibles. I quan dic sostenibles vull dir en la doble vessant, tant d'impacte com de perdurar en el temps. Els socis de Grow Venture Partners hem creat i dirigit empreses facturen una mica més d'un miler de milions d'euros, el que avui en dia es diu un billion, no? I que donen feina a centenars de persones. Ara, amb el repte que tenim al davant, el que volem és ara ajudar a crear els Intels, els Google o els Hewlett Packard del futur i fer-ho des de casa nostra, no? Que siguin empreses aquí. Ho fem també des de la vocació de servei que ens defineix a Grow Venture Partners i que s'explica en el nostre manifest, que qui vulgui pot entrar a la nostra pàgina web i veure-ho, no? Una vocació de servei que es dirigeix als nostres inversors, com si no, però que volem ser més ambiciosos, anar més enllà. A Grow Venture Partners estem al servei dels nostres inversors, de la nostra societat, dels emprenedors en què invertim i tot això sense oblidar els que pateixen a la nostra societat. Els nostres inversors
són els que ens permeten fer el que fem i ens fan la confiança d'encarregar-nos la gestió dels seus diners. Però volem, podem i devem anar més enllà. Perquè quan més i millors siguin les empreses en què invertim, quan millors i més conscients siguin els emprenedors en què invertim, més estarem servint a la nostra societat. I alhora, millor serà la rendibilitat pels nostres inversors. Però també, més recursos disposarem entre tots per ajudar els que pateixen la nostra societat. Em centraré ara en el servei a la nostra societat i al nostre país, que representa la gestió del Fons FITA i que entenem s'adreça a tres àmbits. En primer lloc, la transformació del teixit productiu del nostre país, fent-ne una economia més basada en el coneixement en tres sectors d'inversió principals que adrecen, com deia l'Alessandro, molts dels grans reptes de la nostra societat. Estic parlant de la sostenibilitat, amb tot el que suposa el canvi climàtic o el malbaratament de recursos, les Key Enabling Technologies, amb el que suposa de sobirania tecnològica, que és un tema molt important en aquests moments, i de no quedar enrere en grans reptes com la intel·ligència artificial, la quàntica, l'espai, la indústria 4.0 i tot l'impacte que totes aquestes tecnologies tenen en altres sectors productius. I també el MedTech, entès com l'aplicació de tecnologia per resoldre reptes com l'envelliment de la població, la sostenibilitat del sistema sanitari o la millora de la salut de la població en general. En segon lloc, un efecte transformador i tractor respecte a les nostres universitats i centres de recerca. Aportant finançament i coneixement empresarial en les fases més inicials de creació d'espin-offs, però també treballant plegats per generar un efecte ecosistema. De manera que creixi la cultura de fer ciència i recerca, que no es quedi en un article científic, en un paper que es diu, sinó que es converteixi en una millora de vida de les persones i una creació de riquesa i de llocs de treball. I en tercer lloc, òbviament, com dèiem abans, un impacte econòmic en forma de llocs de treball i riquesa, que redundarà en un retorn pels nostres inversors, però també en un efecte crida i ecosistema, com succeeix a Silicon Valley, a Boston al voltant del MIT o a Israel. Tot això passa per una tasca d'identificar els millors projectes en els que invertir i donar-los suport perquè es converteixen en les grans empreses tecnològiques que necessita el país. Una tasca que els que ens coneixeu sabeu que la fem centrada en les persones, ajudant en aquest cas a molts doctorants o científics a convertir-se en els futurs Sergey Brin, Larry Page, Hewlett o Packard. No? En definitiva, en els nous capitans d'indústria dels qui parlava Vicent Vives ara fa 60 anys, però ara pensant en el segle XXI. Moltes gràcies de nou a tots els que heu impulsat el projecte FITE, la Generalitat de Catalunya, l'Institut Català de Finances, el FEI per la confiança i els nostres inversors per la confiança i a tots vosaltres pel vostre recolzament. Seguim. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè per la seva interessant reflexió. Catalunya ha estat sempre un país d'innovació tecnològica. Un dels nostres científics més destacats, en Joan Oró, va dir: "La investigació és la millor manera de fer evolucionar el país i d'augmentar el creixement individual i col·lectiu sobre el nostre entorn, que en última instància ens fa segur millors persones." Una figura, la de Joan Oró, que a més de ser un dels grans investigadors del segle XX, amb enorme llegat científic reconegut internacionalment, també va ser un exemple de grans valors com ara la humilitat, la valentia i l'emprenedoria. Fet i fet, la recerca és això, no? Les persones que la fan, més enllà dels necessaris recursos o l'indispensable marc legal. Per això ens agradaria que ara paressin atenció a tres persones, a tres testimonis de dones que pleguen recerca i tecnologia avançada. Són tres iniciatives sorgides del sistema català de coneixement, del nostre sistema, que posen veu, com ja deia en Joan Oró, el valor de la innovació i de la ciència. Ara sí.
innovar per mi és prendre riscos, potser no ben calculats, ho has de prendre, és prendre decisions molt, molt ràpidament amb la informació que tens en aquest moment i estar disposat a fer algo que no existeix. Emprender com a professional és un viatge a títol personal en primer lloc i professional en segon lloc, maravilloso. O sea, és algo que lamentablemente no está al alcance de todo el mundo porque es un camino lleno de dificultades. A veces tienes una idea brillante que al final no termina de materializarse, pero cuando se aunan los astros y uno tiene ese espíritu aventurero, es una sensación maravillosa levantarte por las mañanas sabiendo que lo que estás haciendo va a repercutir con tu innovación y con tu idea en el bienestar final de toda la sociedad. Es muy importante pensar que la calidad de la recerca que haces como investigador tendrá un impacto muy fuerte en la qualitat de l'emprenedoria i de l'activitat empresarial que facis. Al final, si tu fas una empresa d'àmbit biotecnològic o tecnològic, la base d'aquesta empresa, on s'assenten totes aquestes idees per desenvolupar productes, és en els resultats que has fet a la investigació. Ara mateix estem veient que el 30% de les start-ups aquí a Catalunya són això, empreses emergents. T'està donant un missatge. La gent vol canviar la forma en la que estem fent les coses. La gent vol fer coses més àgils, més dinàmiques, més amb passió. És fonamental que com a societat fomentem l'emprendiment entre els nostres joves i entre els nostres professionals. Tenim una quantitat ingent de talent. Jo he treballat fora d'aquest país durant moltíssims anys. No tenim absolutament res a envidiar. És un potencial d'innovació, és una capacitat d'esforç i de treball que hem de fomentar. És el millor moment per dir les empreses emergents són necessàries, les hem de protegir, les hem de donar empenta. El viatge de la inversió és un viatge molt bonic, però és molt difícil, perquè al final necessites una inversió de capital per poder trasladar una idea que normalment nace a un tamany molt petit en un laboratori. Interessants testimonis els que sentíem, testimonis com els que acabem de veure reafirma l'aposta del govern per posicionar Catalunya a la indústria del coneixement del segle XXI gràcies a l'excel·lència científica i al lideratge tecnològic. No som els Reis Mags, com deien en aquest vídeo, som un govern que aposta per això, per la recerca i pel talent. Escoltem ara i arribem ja a la part final d'aquest acte les paraules del molt honorable president de la Generalitat, Pere Aragonès García. Molt bon dia a totes i a tots, conseller d'Empresa i Treball, consellera d'Economia i Hisenda, conseller de Recerca i Universitats, també doncs, el director d'inversions del Fons Europeu d'Inversions, el director de Grow Venture Partners, consellera delegada de l'Institut Català de Finances, directora general, rector, vicerrectors, diputats i diputades del Parlament, també una salutació especial a tots aquells que esteu vinculats als centres tecnològics, als centres de recerca del nostre país i que ompliu aquesta sala i també doncs, els instruments financers que durant tots aquests anys han seguit alimentant el sistema de recerca i transferència de coneixement. La
política econòmica d'aquest govern té com a eix central la reindustrialització del país. I si Catalunya es va industrialitzar, ara fa a prop de 250 anys, ho va fer gràcies al talent, un territori en què no teníem ni la dotació de recursos naturals, ni el carbó, ni el poder polític per poder impulsar una industrialització. Ho vam fer gràcies a l'esforç, a la capacitat d'inventiva i també a tenir una clara mirada internacional. I d'aquí va néixer la industrialització de Catalunya. I ara estem reindustrialitzant Catalunya amb el mateix esperit, fent-ho a través del talent i avui, l'any 2024, vol dir apostant clarament per la recerca i el coneixement. Tenim tots els actius per poder-ho fer. Tenim un sistema de recerca i coneixement fort, un sistema de recerca i coneixement que al llarg de les darreres dècades ha millorat en tots els seus indicadors, en el que són doncs, les tesis doctorals assolides en relació a l'ombra d'habitants, el que són els articles publicats en revistes científiques pel que fa a la nostra població, en el que és també doncs, en els índexs d'assoliment dels ajuts en l'àmbit europeu en els projectes de recerca i coneixement que s'estan impulsant al nostre país. Tenim, per altra banda, també una capacitat emprenedora que s'ha anat sedimentant al llarg de la història, que és innata, com es deia abans, a la nostra societat i que ens permet doncs, que aquest país tingui una economia amb multitud de projectes, que avui estiguem en un bon moment des del punt de vista econòmic, si mirem les xifres agregades és així, en termes de producte interior brut, en termes de taxa d'ocupació. Avui tenim la taxa d'atur més baixa dels darrers 15 anys, però sempre hem de mirar més enllà. I mirar més enllà ens centra especialment en el que és la necessitat d'afrontar la transferència de coneixement, que és l'àmbit on hi ha molt de marge de millora i, per tant, on, de ben segur, doncs, que incrementarem els resultats en aquest àmbit. I per aquesta raó neix el Fons d'Inversió en Tecnologia Avançada, el FITA, que ha de permetre que aquelles spin-offs vinculades a la investigació que es fa a les institucions científiques del nostre país doncs, puguin tenir tot l'acompanyament econòmic necessari per fer d'aquella investigació una patent i un negoci que acaba doncs, evidentment, tenim viabilitat econòmica per si mateix, que acaba traslladant en el mercat innovacions, però també que acaba tenint un impacte doncs, en la ciutadania molt i molt positiu. Especialment en l'àmbit de les deep tech, en l'àmbit doncs, de les tecnologies més avançades, però en sectors molt diversos, des de l'àmbit biomèdic fins a tots els àmbits de robòtica, quàntica, fotònica, supercomputació, bateries, economia circular o intel·ligència artificial. Per tant, aquest projecte, el FITA, aquest fons, és perquè es produeixi aquest salt endavant en transferència de coneixement. Reforçar la transferència de coneixement, sigui en la fase inicial dels projectes, orientació a mercat, gestió, projecció internacional, com en la consolidació de la tecnologia. Com a país hem de seguir apostant pel nostre sistema de recerca i coneixement. Ho fem amb els pressupostos que hem presentat al Parlament, en què per primera vegada en la història de la Generalitat de Catalunya els fons destinats a recerca, desenvolupament i innovació superen els 1.000 milions d'euros, el que suposa un 63% d'increment en els darrers 3 anys. Però ho hem d'acompanyar, com deia, d'instruments específics com és el FITA. 55 milions d'euros que es posaran en marxa, 30 aportats per la Generalitat de Catalunya, que sumen doncs, els 15 del Fons Europeu d'Inversions, aquí vull agrair doncs, la seva implicació, no només des del punt de vista dels recursos aportats, sinó que ens permet també situar el fons en el que és doncs, el mapa europeu d'instruments similars que economies com la nostra estan portant a terme. Per tant, 30 milions d'euros aportats per la Generalitat, 15 pel Fons Europeu d'Inversions i 10 milions d'euros obtinguts per part del capital privat. 55 milions d'euros per impulsar la recerca i l'emprenedoria, per invertir en el desenvolupament tecnològic i reforçar l'Índex d'Innovació de Catalunya. Per tant, avui presentem aquesta iniciativa que ens permetrà doncs, fer un salt endavant i anar consolidant el que ha de ser el model econòmic de la Catalunya de present i de futur, basat en el coneixement,
en anar consolidant les indústries madures, acompanyant-les en la transició, per exemple, en el propi sector de l'automoció cap al vehicle elèctric, però també treballant el que seran les indústries del futur. I les indústries del futur és la investigació que es porta a terme en els laboratoris i centres de recerca avui. I per connectar-ho necessitem instruments com el FITA que han de permetre que la transferència de coneixement al nostre país s'enforteixi molt. Estem, per tant, posant al dia el que és Catalunya en l'àmbit de la recerca, de la transferència de coneixement, per poder tenir un país millor, perquè hi hagi més oportunitats arreu del país, oportunitats des del punt de vista econòmic, des del punt de vista dels llocs de treball, del desenvolupament de determinades zones del nostre territori que encara necessiten doncs, una empenta, però també oportunitats per a la ciutadania en termes de qualitat de vida, de salut, de benestar, de fer arribar la prosperitat arreu. I ho fem en un context en què és més necessari que mai apostar per aquells instruments que tenim al nostre abast, perquè també és cert que veiem que els que no estan al nostre abast, doncs moltes vegades hi ha dificultats que són molt difícils d'explicar. Aquestes darreres hores hem conegut doncs, en quines han estat les xifres d'inversió dels pressupostos generals de l'Estat a Catalunya en els darrers anys, unes xifres irrisòries que demostren clarament que quan els recursos són gestionats des de Catalunya és quan arriben a la ciutadania. Per tant, també avui és un dia per reclamar a l'Estat transparència, per reclamar al govern de l'Estat que publiqui totes les dades, però sobretot que els compromisos s'executin. Nosaltres avui estem complint els nostres compromisos. Catalunya és doncs, un dels territoris de l'Estat que més contribueix, però és dels darrers a rebre. És absolutament inacceptable i, per tal, calen canvis importants. Per això estem doncs, treballant també la proposta del finançament just i singular per al nostre país, per tal que l'Estat transfereixi a Catalunya els recursos que ja són nostres, perquè els aportem als ciutadans del país, perquè puguem fer front doncs, a les necessitats en l'àmbit d'infraestructures i en tota la resta d'àmbits que el nostre país necessita. Acabar amb el dèficit fiscal, avui més que mai, amb les xifres que hem conegut, no només és urgent, sinó que és absolutament vital per a les nostres empreses, teixit productiu, per la qualitat de vida al nostre país. Catalunya és un país que pensa en gran. Pensa en gran i avui ja estem fent possible les tecnologies del futur, avui ja estem fent possible els tractaments sanitaris del futur, avui ja estem, doncs, conquerint les oportunitats que tindran les properes generacions. I ho fem a través de la recerca, a través del coneixement, a través de la transferència, posant-hi tots els recursos que tenim al nostre abast. Els pressupostaris, amb els pressupostos de la Generalitat de Catalunya, però també aquells doncs, que han de servir per enfortir l'àmbit de la transferència de coneixement, com és el fons FITA. Vull agrair a tothom que ha fet possible que arribessin fins aquí i, sobretot, que faran també possible que aquest fons es pugui desenvolupar i poder doncs, aportar al conjunt de Catalunya doncs, precisament aquest salt endavant en la transferència de coneixement. Vull doncs, agrair al Fons Europeu d'Inversions doncs, i especialment doncs, el seu director d'inversions, Alessandro Tappi, que avui ens acompanya. Thank you for being with us and thank you for participating in this project. Grow Venture Partners, per confiar doncs, en el potencial de la recerca en aquests àmbits doncs, tan importants i, evidentment, doncs, a l'Institut Català de Finances, que ha estat doncs, empenyent i donant forma en aquest fons i, evidentment, doncs, a tots els que des dels diferents departaments doncs, heu exercit la responsabilitat en els vostres àmbits perquè pugui arribar a bon port. Però, sobretot, a les investigadores i als investigadors dels centres tecnològics i dels centres de recerca del nostre país. Gràcies per la vostra feina. Aquest país està al vostre costat perquè els vostres objectius, les vostres aspiracions, són també els objectius i les aspiracions col·lectives. Els èxits dels vostres projectes, que els projectes passin del laboratori a la fàbrica, que passin del paper a la patent, que passin de la idea doncs, a ser viscuts per la ciutadania, doncs també seran els èxits del país. Moltes gràcies i la meva enhorabona a tothom. Molt bon dia a tots. Moltes gràcies, president. Amb les seves paraules acaba l'acte de posada en marxa del fons FITA.
Ara fem una pausa de 10 minuts, més o menys, i després començarà una sessió d'explicació tècnica sobre els detalls de fons adreçada a centres de recerca i universitats. Gràcies de nou a tots i a tothom per la seva participació i que tingueu molt bon dilluns.